Abans de parlar amb tots vosaltres, deixeu-me que saludi aquesta hora en Fede Baviera, perquè podem parlar amb un bomber que ahir va participar en les dificilíssimes tasques d'extinció d'aquest incendi. Bona tarda, Fede. Bona tarda, què tal? Bé, com estàs tu? Estic, bueno, acabo d'alçar-me de la siesta, anem a dir-ho així. Perquè ahir vaig arribar a casa a les 5 de la matinada després d'estar treballant tota la vesprada al sinistre. O sigui, cansat, però satisfet per la resposta que van tindre de tot el col·lectiu. O sigui, impressionant. De fet, tu mateix estaves fora de servei, no?, quan va iniciar-se aquest incendi. Sí. Correcte, jo estava en casa, estava comprant en el Mercadona i em van passar un vídeo per WhatsApp, per diferent. I en principi no li vaig fer molt de cas, o sigui que un vídeo, doncs, com qualsevol vídeo que se passen per totes les aplicacions. I quan vaig ficar en alerta quan vaig veure el vídeo del cotxe de bombers de València. Dic, hosti, això és així en València. En seguida me'n vaig anar, vaig cridar al nostre centre de comunicacions i per tal de veure si feia falta gent per anar. I res, em digueren que acudir al parc i que m'esperara. De fet, vaig acudir al meu parc, que és el parc de Campanar, que està a 200 metres del sinistre. Sí. Vaig agarrar la meva roba i em vaig anar al mateix incendi. Clar, per tant, entre una cosa i altra, tenint en compte que el foc avança tan ràpidament, quina és la situació que et trobes quan tu hi arribes, a l'incendi? Jo quan vaig arribar, en aquest moment, estaven rescatant aquestes dues persones que havien vist totes les imatges en el balcó. Sí. Vaig veure com vaig a l'escala, baixàvem amb molt apurats i molt apurats. I jo em vaig ficar a disposició d'un caporal, d'un equip. Vam muntar equips de caporal i tres o quatre bomberos per tal de fer una inspecció per el rescat. Ens diuen que en la planta 8-9 hi havia persones en l'interior. Agarrarem els utensilis per fer el rescat i amunt. Anar amunt. En aquell moment no sabia res, no se podia entrar de la calor, no podia... Estava tot diàfano, tots els pisos estaven diàfano, no se veien les portes, no sabia res. I es van retirar perquè no sabien si hi havia perill de col·lapse i entonces les nostres actuacions començaren a ser des de fora, des de les autoescales, pues, refrescar i intentar apagar el foc des de fora, perquè es reproduïen amb molta virulència. Déu-n'hi-do. No sé si... per el vent. Sí, sí, estàs descrivint efectivament els efectes d'un foc absolutament descontrolat i atiat per alguns elements que després ara també anirem veient al llarg del programa. Clar, jo imagino la sensació d'impotència, no?, de saber que hi ha la voluntat de poder entrar, però que la situació sigui tan dramàtica i brutal que només es pot actuar des de fora, no? Sí, sí, clar, ahir era impossible perquè hi havia risc de col·lapse, vingueren a dir-nos els superiors que havien retirat a tot el personal de dins perquè no sabien si podia haver si risc de col·lapse. I des de fora sols podien fer que tirar aigua i refredar i intentar fer-se en ell. Amb la teva experiència, podries dir si aquest és un incendi del tot excepcional? No, això és super excepcional. Això igual en 30-40 anys no torna a passar. De fet, jo crec que l'han catalogat com el incendi de vivenda més greu de València. Jo m'atreviria a dir que inclús de tot el territori espanyol. Això no és normal. Normalment anem a un pis, dos, tres pisos a la vegada, però 138 vivendes, quan diuen que n'hi ha vent, això és una cosa anormal. Qualquer hijo de vecino se li escapa tot això. Tu t'expliques què ha passat amb l'experiència que tens? Jo m'explico pues, el que estan dient, perquè per els revestiments, per el polietileno, oíste, o el, sí, el plàstic, és que ha fet i l'efecte fumeral, pues, això ha sigut, pues, res, en 20 minuts se va prendre foc tot l'edifici. O sigui, que una falla, n'hi ha falles que costa més d'estendre's que això. Mm. Fede, clar, una pregunta que no sé si me la podràs respondre, no? Però si mai ens trobéssim en una situació com aquesta, dins d'un edifici que comença a cremar d'aquestes... no? Amb un foc d'aquestes característiques, què és el que hem de fer? Com hem d'actuar? Els ciutadans, A veure, jo he vist en els mitjans que
Y un bomber va a una chica que va a ir per ella soles, com a norma general, quan hi ha un incendi i no està en la nostra vivenda, n'hi ha que quedar-se confinat en casa, perquè en casa és on millor estàs, on més segur vas estar, perquè si ixes al rellano, que diguem així, pot estar ple de fum i el fum és més perillós que el foc. Però en aquestes, això és excepcional, això... Jo no m'atreviria a dir, perquè han dit també, han criticat moltes bombers que diguin que se quedaran en casa. És que com a norma general, nosaltres, la primera norma de seguretat és quedar-se en casa. Ante un... Però clar, és que se faci per façana, que trenqui per façana i insta virulència, és molt inusual, molt, molt inusual. Us deixa tocats un foc així, d'aquestes característiques? Perquè ara parlarem de l'assistència psicològica a totes les víctimes, no? que n'hi ha de molts tipus. I no sé si vosaltres, exposats a una situació tan i tan dramàtica, per bé que esteu preparats per fer aquesta feina, doncs també la necessiteu, aquesta ajuda. Clar, nosaltres de pedra no som. I clar, no s'involucrem, però... tenim que fer avant i estem entrenats per això, però clar que és que mos afecta. Sobretot en aquest cas, els de primera intervenció, els companys que van estar ferits i van entrar en primera intervenció, perquè es van veure les coses molt mal els companys. Déu-n'hi-do, Fede. Avui has acabat de treballar a les 5 de la matinada i has anat voluntàriament. Vas arribar a les 7 de la tarda al lloc de l'incendi. Ara has descansat i has tingut a bé atendre'ns aquí al Planta Baixa. Moltíssimes, moltíssimes gràcies, de veritat. Gràcies per vosaltres, per donar suport a aquest procediment. I tant, gràcies. Gràcies, que vagi molt bé.